Com a científic de dades, una de les primeres coses que hauria de dir és, en primer lloc, mesurant totes les coses, és a dir, posant xifres i dades que permetin quantificar de quina manera en aquest moment s'està interactuant amb aquest tipus de plataformes i després plantejar experiments, és a dir, experiments científics que permetin avaluar entre dues propostes doncs, quina és la que d'alguna manera pot arribar a generar una més activitat o més resposta per part dels ciutadans, aplicar una metodologia més científica, si de cas, de cara doncs, a poder optimitzar aquestes plataformes d'una manera guiada per les xifres i les dades. Evidentment, existeixen límits, aquests límits al final crec que jo s'hauria de situar en el moment, en el punt en què es trenca la igualtat d'oportunitats dels ciutadans. Qualsevol acció dirigida doncs, a gamificar o a generar aquestes noves estratègies que fomenti la participació i l'activació ciutadana sempre hauria de sempre com respectar aquesta igualtat d'oportunitats. La forma d'innovar i millorar totes aquestes iniciatives hauria d'estar basada en l'evidència científica i en l'anàlisi de les dades.